estudiant del nou grau de Geografia, Anàlisi Territorial i Sostenibilitat, i el que m'agradaria destacar del meu ensenyament són principalment les assignatures de projecte. Unes assignatures que es van posar en el nou grau, en què es treballa cada quadrimestre una metodologia diferent. En el primer, per exemple, vam fer un anàlisi territorial de lo que és de la comarca del Priorat, per ajudar també a la comissió de prioritat a presentar la candidatura de la UNESCO. També vam fer memòries socials de plans de planificació urbanística municipal, estudis ambientals, serveis climàtics. També el que m'agradaria destacar són els treballs de camp. En qualsevol assignatura, de totes les assignatures que fem, que treballem tots els àmbits de la geografia, tant de la més física fins a la més humana, acostumem a fer una sortida de camp. Amb aquesta sortida de camp treballem doncs, aspectes que estan relacionats amb l'assignatura. Doncs, si són assignatures relacionades amb espais i recursos hídrics, per exemple, anem al Delta de l'Ebre. Si són assignatures relacionades amb activitats econòmiques, doncs ens desplacem a un lloc on puguem estudiar totes les confluències que hi poden haver a nivell econòmic en el territori, doncs, per exemple, en un polígon industrial. També fem assignatures, a tercer és una assignatura que està curriculada, però sent estudiant de qualsevol any del grau, fem una assignatura que es diu Treball de Camp, que és una setmana en alguna part del territori, on aquest any anirem a les Illes Balears. Amb aquesta sortida de camp tindrem ponències d'experts del territori i està pensada per analitzar en tots els seus aspectes aquell territori. I finalment dir que estem en una facultat que jo considero que és molt, molt apta pel grau que estem estudiant, bastant petita però molt familiar. Els contactes que podem tenir també amb el professorat o amb els amics és molt més familiar que el que podries trobar en una altra facultat. Molta gent em pregunta per què he triat aquest grau i per què he triat la Universitat Rovira i Virgili. La resposta és bastant senzilla, perquè primer de tot jo volia ser professora d'anglès i aquesta era una manera d'assolir els meus somnis. Per què vaig triar la Universitat Rovira i Virgili? Doncs primer de tot perquè estava a prop de casa, estava a Tarragona, només havia d'agafar el bus i ja estava a la universitat, no havia de fer res més. Però sobretot perquè és una universitat petita i això significa que un alumne no és un mer número en una estadística d'aprovats i suspesos, sinó que un alumne és una persona que pot comptar amb l'ajuda i suport dels docents. Això ho vaig veure bastant reflectit quan jo acabava una classe i tenia algun dubte, només havia d'anar al despatx i ells et donen un suport extra i no sempre és en temes d'aprenentatge, sinó que també pot ser en temes personals. Sobre el que he dit anteriorment de ser professora d'anglès, cal remarcar que no és l'única opció i no és l'única sortida laboral que aquest grau t'ofereix. Al llarg de la carrera vas descobrint altres opcions, com per exemple treballar en grans multinacionals que et requereixen un alt nivell d'anglès. També com a traductor, hi ha un gran equip de traductors a la Rovira i Virgili que et poden donar consells, et poden ajudar i et poden guiar si aquest és l'opció que vols triar. O fins i tot opcions com el de ser hostessa de vol. Una amiga meva acaba d'acabar la carrera, ha fet anglès, i per ser hostessa et demanen anglès i et demanen tenir carrera. Doncs ja tens dos dels tres passos fets. Com podeu veure, la Rovira i Virgili i aquest grau us obre moltes portes i és una bona universitat per triar. La meva experiència a la universitat està sent molt enriquidora, ja que durant els diferents cursos estic aprenent eines que podré utilitzar en un futur com a enginyer químic. Pel que fa a la docència, s'imparteix la matèria àgilment, enfocant-la de manera pràctica, combinant les classes amb suports audiovisuals, fent xerrades amb exalumnes, empreses del propi sector, sortides a fàbrica... Tot això ens facilita tindre un primer contacte amb el que, el dia de demà, serà el nostre entorn laboral. Una part fonamental de la meva carrera són els laboratoris. En cada curs hi ha assignatures dedicades plenament al laboratori.
Gràcies a això, pots aplicar els conceptes que has après a classe, entendre el funcionament dels equips experimentals i, sobretot, treballar en grup. Que, de fet, és el punt que més m'agradaria destacar, ja que la meva carrera fomenta molt el treball en equip i l'ensenyament pràctic, tant que l'assignatura conductora de cada any compta amb una part reservada a l'avantprojecte integrat. Aquest és un projecte que et permet aplicar en casos reals el temari que has après a les classes, treballant en equip, que és el que ens trobarem el dia de demà aquells que treballem en el sector industrial i en altres àmbits. A més, en el meu cas, vaig escollir ser el líder de l'equip. Aquest és un rol que suposa una dedicació extra, però a la vegada em prepara per ser capaç de poder liderar projectes el dia de demà a la indústria. En aquest projecte, a més de ser una part important de la nota, es fa una entrega de premis al millor treball amb el reconeixement d'una empresa del sector químic, fent que l'alumne vulgui fer el millor treball possible per rebre aquest reconeixement i una bona nota. Gràcies a aquest enfocament pràctic que hi ha a la universitat, he pogut veure que aquest grau no únicament serveix per acabar treballant en la indústria. Jo actualment estic col·laborant a l'equip de Europs, un grup de voluntaris que pretén impulsar projectes per facilitar el subministrament d'aigua potable en llocs on es necessiti, treballant en el disseny de les plantes potabilitzadores basant-les en tecnologies simples i eficaces. De moment, hem dut a terme la instal·lació a un orfenat a la illa de Fangano, a Kènia. Gràcies a això, s'ha aconseguit que l'aigua potable s'integri a la vida de més de 150 nens. Aquest és un projecte que va cridar l'atenció a la universitat i actualment s'està ofertant un treball final de màster en el màster d'Enginyeria Mediambiental i Sostenibilitat Energètica per tal de dissenyar els equips necessaris en propers projectes de Europs. De la meva experiència a la universitat, destacaria l'ambient a la facultat, on et trobes amb companys que tenen inquietuds similars a les teves, amb qui pots fer tant la feina de classe com projectes alternatius. Aquest contacte és molt enriquidor. També m'he sentit molt a gust amb la relació amb el professorat. A la URB no ets només un número o un expedient acadèmic, sinó que es crea una relació i un vincle molt humà amb els professors, a qui pots demanar ajuda pel que necessitis. D'altra banda, també trobo molt valuosos els mitjans que la universitat posa al teu abast. En el meu cas, amb material per a la captació audiovisual i el seu fons bibliogràfic, m'han permès fer projectes que d'altra manera no hauria pogut fer. Per acabar, el programa de pràctiques de la URB i els seus tutors m'han permès fer pràctiques curriculars i extracurriculars. En aquest procés he adquirit experiència posant en pràctica tot allò que havia après a la universitat sense por d'equivocar-me, que a vegades sembla que no et puguis equivocar i no és veritat. Tots els CAPs i tots els companys que he tingut han estat molt acollidors. També és una bona oportunitat per adquirir dinàmiques de grup i aprendre coses que només es poden aprendre, doncs això, treballant. Al final de tot, el procés m'ha anat molt bé. Ara mateix estic treballant on vaig fer les pràctiques i em sento un mes de la plantilla. Personalment, el que més destacaria del grau d'infermeria són les pràctiques hospitalàries i comunitàries que realitzem al llarg d'aquesta, però concretament les que vaig realitzar a Noruega. Vaig tenir l'oportunitat, juntament amb una amiga, gràcies a la URB, de poder conèixer un nou país, en aquest cas Noruega. Vam conèixer la seva cultura, les seves costums i sobretot el seu sistema sanitari. Vam estar dues setmanes i vam passar per diversos serveis, com per exemple medicina interna, vam estar a la unitat neonatal, un psiquiàtric, amb la residència i inclús vam poder fer un curset de primera assistència dins el propi hospital. Pel que fa a nivell d'aprenentatge, vaig aprendre molt sobretot a nivell de treball en equip i organització. La millor forma d'estudiar és amb la pràctica i s'ha d'aprofitar en tot moment. Pel que fa a la gestió del viatge, sempre hi havia molta comunicació, tant per part de la URB com per part de la Universitat de Noruega, per dur a terme un viatge segur. És una experiència que tornaria a repetir, sens dubte, i de la qual em vaig enriquir molt tant a nivell personal, ja que és un país que em crida molt l'atenció i té un encant natural, com a nivell professional, ja que cada una de les persones que vaig conèixer allí i dels moments viscuts vaig agafar els aspectes més positius i que a dia d'avui encara es posa en pràctica. Jo sóc Núria i vinc a parlar-vos de la meva experiència a la URB. Vaig entrar allà el 2017 i la veritat és que en aquell moment no sabia exactament què diria, però estic bastant contenta de la decisió que vaig prendre. Ha sigut una experiència molt bona, ja que doncs, entremig ha passat de tot, no? Però he pogut gaudir, gràcies a la uni, de moltes coses. He après un munt, moltes xerrades que he pogut anar tant al meu campus Bellicens Castarreus com al campus CAT, que en bus és 0, i a part d'això, doncs, bueno, trobo que et faciliten bastant les coses.
El més important per mi a la uni ha sigut que, bueno, a part de tots els amics que he fet, ha sigut que aquest any, o sigui, ara al gener, no sé quan veureu este vídeo, però ara al gener marxo a estudiar a Kansas en un programa ICEP, i gràcies a l'eCenter, que m'han ajudat a arreglar-ho tot, l'ho visat, un munt de papeleo, perquè la veritat és que és una mica costós, però bueno, en ajuda no tant, ho he pogut, bueno, ja ho tinc tot arreglat. I si ho veieu, espero estar allà ja. I a part d'això, doncs, vulguis o no, quan estic allà, espero aconseguir doncs, currículum, rotllo que pot ser pràctiques i aquestes coses allà també, aprendre molt d'anglès, aprendre la cultura... No sé, ho trobo una experiència molt guai, la qual estigueu fent primer, segon, tercer, doncs animo a apuntar-vos i a fer-ho. Si no és a Kansas, que sigui a Califòrnia, que potser us agrada més, però trobo que és una cosa que pot estar molt bé i que sense la uni i el fet de pagar la uni aquí i marxar la uni allà, no podria fer-ho. Llavors trobo que bueno, si no m'hagués apuntat a la URB, sincerament no ho hagués pogut fer perquè no ho fan altres unis. Així que ja estic molt contenta i pues animo a tots.